Dolors Camats, benvinguda. Hola, gràcies. Per vostè la fe és raonable o és una relíquia del passat? No, no és una relíquia quan és present en tantíssima gent, no? Per tant, és una experiència personal, clar. Li sembla que és cert allò que els partits de dreta són els que defensen la religió i els d'esquerra són els anticlericals? No, però és evident que la tradició fa que els partits de dretes, tant que partits conservadors, i alguns fins i tot lligats i declarats clarament com a cristians, la democràcia cristiana, són defensors d'una religió, d'una creença i molt vinculats a l'Església Catòlica, i els partits d'esquerres, des del seu origen, són partits que defensen la laïcitat en tant que un dels elements d'emancipació i de llibertat de la ciutadania en una vessant, i per tant sí que hi ha aquesta vinculació. Li sembla bé que les celebracions religioses marquin el calendari laboral? Crec que forma part de la nostra tradició, també crec que forma part d'allò que hem d'anar canviant i que hem d'anar pactant com a societat a cada generació o a cada època. Per tant, no es viu amb la mateixa intensitat ni de la mateixa manera ara que quan jo era petita i probablement els meus fills tampoc ho viuran després. Tampoc no crec que es pugui canviar el calendari forçant-lo. Jo crec que ha de ser fruit de pactes de convivència que anem fent a mesura que la societat va avançant. Creu que els càrrecs públics han d'assistir a celebracions religioses en tant que representants institucionals? Jo crec que no ho hauríem de fer en absolut, perquè nosaltres som un estat aconfessional segons la norma, però crec que l'espai precisament de trobada i de convivència és la laïcitat. I si tots els càrrecs institucionals acaben anant a les celebracions catòliques, la laïcitat, l'espai de trobada o la confessionalitat queden molt en entredit. Una altra cosa és que, evidentment, els càrrecs públics, igual que qualsevol persona, pot tenir les seves creences i anar a les celebracions que cregui. Però com a càrrecs públics crec que si representem a la ciutadania, si volem tenir aquest punt de trobada, ens n'hauríem d'estar d'anar-hi. Creu que les escoles han de parlar de Nadal o de festes d'hivern? Crec que forma part dels pactes que dèiem, i és evident que cada lloc també ho poden decidir. Jo crec que han de parlar del Nadal perquè és una realitat, però crec que si en algun lloc s'arriba a la decisió que és millor, també per la realitat de la pròpia escola, que allò siguin festes de Nadal i s'explica el per què, i diferents perquès, doncs no em sembla malament. Crec que ho podem anar adaptant a cada lloc. Si tingués l'oportunitat d'entrevistar-se amb el papa Francesc, què li diria? Doncs segurament parlaríem de moltes coses, perquè pel poc que conec sembla un home realment molt afable, molt divertit. L'altre dia el sentia parlar, fer acudits fins i tot sobre argentins, per tant l'humor segur que és un punt de trobada. I també no me'n podria estar de parlar-li de la responsabilitat de l'Església Catòlica en el dia a dia de tantíssima gent i la força que la seva institució té per millorar la vida de la gent, per tant que ho aprofités. I vostè és més de Poblet o de Montserrat? Doncs he estat a tots dos llocs i a tots dos llocs m'he trobat bé. La veritat és que a Poblet he pogut parlar amb els monjos i fer-hi alguna cosa més i per tant diria més de Poblet, però totes dues institucions em semblen que formen part de la nostra realitat i són prou, no sé, són prou nosaltres i són prou interessants cadascuna. Doncs Dolors Camats, coordinadora nacional d'Iniciativa per Catalunya Verds, gràcies per acompanyar-nos. Obrim aquesta tertúlia i donem la benvinguda al Ferran Sáez, professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna i director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. Si els sembla, introduïm un nou tema en aquesta taula i és sobre si la religió és un fet de caràcter públic o privat. Ara ja ens parlava de la laïcitat, per tant, entrem al tema. La religió s'ha de viure en la intimitat o té un espai públic, segons Iniciativa per Catalunya? No, nosaltres entenem que és una experiència personal, individual, però que evidentment té manifestacions col·lectives. Totes les religions les tenen i a més és normal que sigui així. I en tant que manifestacions en l'espai públic, aquí és on s'ha d'acordar, pactar i conviure amb altres manifestacions que es puguin produir en l'espai públic i amb altres persones que són no creients. Jo crec que l'element imprescindible a les nostres societats, que són cada vegada més complexes, més barrejades, i està bé que sigui així, és precisament el del respecte a la vivència de cadascú i el del pacte quan això passa en un espai públic o en un temps públic. I hem de trobar
aquesta mesura en una societat com la nostra, en la que per tradició i per volum és evident que hi ha una religió, que és la catòlica, que té una presència i un pes per sobre de les altres. En el programa de les eleccions al Parlament del 2012 vostès parlaven d'aquest pacte nacional per la laïcitat. Com l'hem d'entendre? En quin sentit? Perquè precisament l'haver d'organitzar aquesta convivència, que és el respecte pels altres, però també el pacte pels espais i pels temps, necessitem un terreny comú, una taula en la que seure, cadascú amb la seva carpeta. I nosaltres entenem que aquesta taula és la laïcitat, és l'espai de trobada, les institucions laiques permeten el respecte de tothom sense la preeminència d'una religió per sobre de l'altra o d'una creença per sobre de l'altra, i per tant l'entenem molt com aquest espai d'allò que és compartit, siguis d'una religió que siguis, com aquell espai que és de respecte, com aquell espai que és de trobada i que permet després cadascú en el que és col·lectiu amb la seva comunitat o en l'experiència personal, doncs desenvolupar la seva religió. Senyor Saez, aquest plantejament de la laïcitat? Bé, jo aquí posaria una petita falca per recordar una cosa que crec que, ara no ho sé segur, crec que va ser fa 10 o 12 anys, que l'Ajuntament de Barcelona va proposar fer una cosa que en deien batejos civils, que la cosa era Barcelona t'acull, etc. A mi em sembla que aquest plantejament conté, diguem-ne, la clau, podríem dir, oculta, si és que hi ha una clau oculta, sobre la pretensió real de tot plegat. És cert que hi ha una crisi de la religiositat i és cert que una de les temptacions perpètues de l'Estat i de l'administració és apropiar-se d'espais de poder. Aleshores, a mi em dóna la impressió que una iniciativa com el bateig civil no deixa de ser una manera de dir aquests estan així com en crisi, porta-ho cap aquí. Jo crec que té a veure amb una altra cosa, i és que la religió ha ocupat un espai en totes les societats que té a veure, per exemple, amb els ritus de pas, que té a veure amb les benvingudes, amb el naixement, amb l'aparellament, amb la mort. Aquesta part més espiritual que tots tenim, que té a veure més amb el que és transcendent o amb la descendència, que transcendeix la pròpia persona, és veritat que sempre l'ha ocupat la religió tradicionalment. I a les societats més laiques i a les societats més modernes això va deixant de ser així, però per tant hi deixa un buit. És a dir, que no bategis els fills no vol dir que no els hi vulguis donar la benvinguda, que no els vulguis presentar a la família, que no vulguis celebrar-ho. I per tant, estem buscant tots plegats com a societats modernes, també les administracions, com omplir aquest buit quan no es pot fer des de la religió perquè no hi ha fe o no hi ha creença o no es forma part de la comunitat, però en canvi el desig de donar la benvinguda a un nadó, el desig de celebrar que t'aparelles amb algú i comences una vida amb algú altre, o el dol d'acomiadar una persona que marxa, per dir 3 moments molt importants a la vida, també n'hi ha d'altres, les celebracions que dèiem de Nadal o a l'estiu, les revetlles. És evident que la religió ocupava les nostres societats, omplia aquests espais i ara ho va deixant de fer per una qüestió també que la gent no deixa de formar part de la comunitat catòlica. Aleshores, entre tots, cadascú ha d'anar buscant també com omplim, i l'administració és obvi que també busca. No sé si és tant una qüestió de poder, que deia el Ferran, però sí que és d'ocupar un buit que fins ara la religió ocupava i que no pot ocupar per molta gent, perquè no hi ha aquest vincle amb la comunitat o amb la fe. En tot cas, hi ha un punt de paradoxal, és a dir, d'una banda plantejar el tema com si fos una cosa obsolescent i simultàniament com una cosa emergent. Perquè potser el que algú pot plantejar és que el que és antic és fer-ho com tota la vida, i jo crec que no és que sigui antic, és a dir, un bateig amb aigua del Jordà té sentit per a algú que forma part d'una comunitat, perquè li dones la benvinguda a una persona, a una comunitat concreta, que és la cristiana, que és la catòlica. Si tu el que vols és donar la benvinguda a un fill i presentar-lo en família i donar-li la benvinguda al món, però no ets creient, ho hauràs de fer d'una altra manera. Per tant, allò no és antic, allò és que no té vincle amb tu, i hauràs de buscar una altra fórmula. Però sí que és veritat que és evident que per tradició totes les celebracions catòliques estan molt ben pensades ja, les tenim molt interioritzades i per tant a l'hora de substituir-les a vegades es pensa en fer el mateix d'una altra manera. Jo crec que en
hauríem de ser una mica més creatius. Posem sobre la taula que el 65% dels catalans es declaren catòlics, xifres actuals, i per això li volíem preguntar una pregunta doble, senyora Camats. Si per un costat els bisbes es posen massa en política, i després, per altra banda, si vostès, els polítics, tenen en compte els plantejaments de l'Església Catòlica a l'hora de legislar, per exemple, sobre temes com l'educació, avortament, matrimoni... Jo crec que no només que els tenim presents, sinó que en alguns casos són una cotilla, amb tot el carinyo, però és així. És a dir, nosaltres no podem legislar ni des del Parlament de Catalunya ni des del Congrés espanyol el que creiem oportú i democràticament decidim com a Congrés sobre, per exemple, l'educació a l'escola o sobre, per exemple, el finançament de l'Església, perquè hi ha una part que ve determinat per uns acords entre l'estat espanyol i l'estat vaticà, que són fins i tot anteriors a la democràcia. Vostès són partidaris de derogar aquests acords? De derogar aquests acords i, evidentment, de tornar-los a plantejar en democràcia a partir no només de la realitat sociològica i religiosa actual, sinó del que creiem que ha de ser el d'una societat moderna, que és la separació de l'Església i de l'Estat, de trobar la laïcitat com a espai i punt de trobada, i després d'acordar, òbviament, i sabent que la majoria de la gent que és creient al nostre país és catòlica, doncs, evidentment, fer-hi uns acords o reconèixer-ho i respectar-ho i fer-ho possible. No és una qüestió de negar la realitat, però és que en aquests moments no podem no tenir en compte l'estat vaticà o l'Església Catòlica perquè determina fins i tot la legislació que vulguem fer. Per tant, mira si ho tenim present. Senyor Sáez? El tema del concordat certament es va fer durant el franquisme, però clar, durant el franquisme, per exemple, es va fer el gruix de la legislació laboral que hi ha actualment, que és molt proteccionista. Llavors, clar, en el cas de fer revisions, jo crec que o es revisa tot o no es revisa res. Sí, home, però no em negaràs que hem revisat bastantes coses. No, sí, però... No prou, també alguna rèmora. Accepto el tema de la legislació laboral perquè és completament anòmala a Europa, en el sentit que suposa un seguit de prerrogatives que no són normals a la resta d'Europa i són més aviat el fruit d'un règim paternalista com era el franquisme. Els règims feixistes tenen aquesta vessant, sí, evidentment. Per exemple, en relació a la propietat privada, el tema de que els ocupes, diguem-ne, no estiguin gaire penalitzats és gràcies a una legislació franquista vigent que diu que si tu ocupes durant, que em sembla que són 24 hores o 48 hores un habitatge per necessitat, t'hi pots quedar. Això és franquisme, també. Sí, però no... És a dir, que és evident que hi ha un contínuum entre la legislació, el Codi Civil català també es modifica durant el franquisme i és anterior, és a dir, i en alguns dels nostres preceptes són fins i tot romans i són vàlids i vigents, no és una qüestió només d'antiguitat. Però és evident que el concordat no és només un acord entre l'estat espanyol i l'estat vaticà, sinó que té una clara voluntat de determinar i d'influir en l'educació i, per tant, en la generació de nous catòlics, perquè d'aquí la intervenció en l'educació. No és gratuït que hi hagi voluntat d'intervenir a les escoles i no als hospitals, que també es fa, però bàsicament és en l'educació de nous catòlics, en la continuïtat de la fe. Hi ha una clara voluntat també de condicionar la vida, molt clarament la de les dones, tu parlaves abans d'avortament, i per tant també de donar un marc de comportament fins i tot a les dones. Tot això està en el concordat i tot això jo crec que forma part d'una societat que ja no existeix. La lògica faria pensar que les relacions de l'estat espanyol amb l'estat vaticà han d'estar en el segle XXI. Parlem ara, si els sembla, estem parlant d'Església Catòlica, saltem ara la resta de tradicions religioses que tenim a casa nostra. Com és el panorama de la convivència, el marc de convivència que vostès dibuixen des d'Iniciativa? Amb totes les minories religioses i en particular de l'islam. Clar, el primer és, jo crec que el primer que hem de fer tots és conèixer, perquè moltes vegades, malauradament, sobre aquesta qüestió en parlem molt a base de tòpics o de percepcions d'allò que tenim més a prop. És molt diferent si tu vius en un barri en el que no hi ha presència d'immigració o sí que hi ha presència d'immigració i resulta que van tots a l'església evangèlica o van tots a la mesquita. Per tant, el que pots
acaba pensant o creient o volent, ve molt determinat també pel que veus, i potser no és tota la realitat. Per tant, el conèixer, l'explicar, el donar dades, el trencar amb prejudicis, el combatre clarament aquesta gent que fa precisament de l'estigma, del prejudici i de l'etiqueta política, on intenta treure conclusions, des del racisme, la islamofòbia, la xenofòbia, combatre clarament totes aquestes aproximacions a la diversitat. I jo crec que la primera és conèixer el que és la realitat, en xifres, en objectius, i saber que aquest és el país i la societat que tenim. I a partir d'aquí, el terreny, el que deia abans, el terreny, l'espai comú en el que parlar-ne i respectar-nos i donar a cadascú el lloc que necessita o que creu o que entre tots decidim que hem de tenir és la laïcitat. És que sovint parlar d'islam té a veure amb parlar de burca, d'ubicació de les mesquites, del terrorisme. Aquests són els estereotips negatius. En tot cas, es tracta també de conèixer claus per entendre el que tens al davant. Però claus no en un sentit negatiu, sinó per poder entendre el que t'estan dient. Dins de l'islam hi ha una noció que nosaltres normalment no tenim en compte, que és la d'umma, que és la comunitat dels creients, que és el que, diguem-ne, per nosaltres resulta estrany, i moltes de les conductes que hi ha dins de l'islam s'han d'entendre des d'aquesta perspectiva que nosaltres vam perdre. La cristiandat, per dir alguna cosa, no és un concepte que reivindiqui ningú. En canvi, la umma forma part del que és la comunitat dels creients musulmans. I això s'ha d'entendre perquè si no després tot queda una mica estrany. No s'entén el que passa. Però jo crec que no, és a dir, jo no soc creient. Llavors, amb ulls d'algú que no és creient, per mi hi ha molts trets similars en les relacions majoritàries. El fet de la fe, que és certament un misteri, especialment per qui no en té, per tant, que és un element distintiu molt clarament de totes les persones que formen part d'una comunitat religiosa. El fet de comunitat, és veritat que hi ha religions que ho poden expressar més o millor. Segurament quan estàs fora de casa tens més ganes de trobar una comunitat propera i per això probablement a casa te n'oblides una mica, que és el que deies, tu parlaves de cristianisme i islam, segurament els musulmans fora de països musulmans se senten més musulmans també per una qüestió de necessitat i a l'inrevés també, perquè un acaba necessitant formar part d'una comunitat, però aquesta idea d'identificació de comunitat, aquesta identificació també amb unes celebracions, amb unes tradicions, amb uns llocs comuns, en el calendari, en la celebració, en el dol, en l'acompanyament. Tot això forma part de les religions i és el que abans dèiem, que probablement quan això deixa d'estar vinculat a una religió hi ha un buit, que a vegades des de la laïcitat o el laïcisme, s'ha d'anar omplint o es busca i no sempre es troba, no sempre es troba de la manera correcta. Acabem, si els sembla. Per tant, deia que per mi hi ha més elements en comú. Jo crec que el que ens ha de, si ens hem de posar l'alerta en algun lloc, jo crec que en aquests moments és en el que dèieu, precisament en no vincular una religió que aquí és minoritària i que no coneixem, que és el cas de l'islam, amb allò que ens arriba de terrible, que és evident que hi ha que quan parlem d'un atemptat terrorista o quan parlem d'una actitud intolerant, és evident que és greu i n'hem de parlar, però no podem vincular una religió només a això perquè totes les religions, afortunadament, tenen moltes coses també en positiu i de tot això que estàvem parlant. Acabem, si els sembla, l'entrevista plantejant alguns temes a la senyora Camats, els grans tòpics que apareixen als mitjans de comunicació quan ens plantegem la pregunta sobre la religió. Ara que parlàvem d'islam, volíem preguntar també si s'han de cedir espais públics per a que les religions minoritàries, per exemple l'islam, puguin construir, seguim amb l'exemple de la seva mesquita. Jo crec que hem de trobar una solució, quan hi ha 200 persones en una ciutat o en un poble de 3.000 habitants que volen resar el divendres a la tarda, podem fer veure que no volem, que no ens agrada, però ho acabaran fent, perquè forma part de la seva necessitat. Per tant, més val que trobem una resposta i una solució. Jo no tinc tan clar si ha de ser sempre a l'espai públic, si han de ser... Però el problema és que a vegades, fins i tot tenint els diners i tenint la possibilitat de comprar un espai, no se'ls permet. Per tant, quan nosaltres parlem del pacte per la laïcitat, parlem d'aquest tipus de qüestions. És a dir, quan algú vol practicar la seva religió i no té un espai on fer-ho, com ho resolem, igual
com amb altre tipus d'activitats que són privades però que necessiten l'espai públic. En el pacte, en l'acord, en el parlar-ne, en el respectar-ho, crec que hem de trobar la solució a cada un d'aquests temes. I que moltes vegades, per exemple, la comunitat islàmica els ubiquen en polígons industrials. Sí, que té un punt de denigrant, si m'ho permeteu, perquè crec que per fer segons quines coses a nosaltres no ens agradaria que ens enviessin al costat d'una fàbrica de rodes o camions, perquè no cal. Des d'Iniciativa prohibirien el burca, sí o no? Com afrontem la polèmica? Aquest és un tema extremadament complex, i del que a més em enrabia una mica, no pas per vosaltres, sinó quan algú l'utilitza com un tema de conflicte, quan després preguntes, el primer que vam fer quan va aparèixer aquest conflicte, per exemple, en el Parlament, va ser anar a preguntar, escolta, a Catalunya quantes dones hi ha que els hi passi això, o que estiguin en aquesta situació, i eren 7 en aquell moment, és evident que no és un nombre fix, però, clar, jo que he treballat en temes d'interculturalitat i en temes comunitaris, crec que aquestes qüestions, com a mínim a casa nostra, es poden resoldre cas per cas, és a dir, anant i parlant, perquè és evident que hi ha un punt personal i de religió i de fe i de respecte a les creences de cadascú, però també hi ha un punt de la nostra pròpia, és a dir, de la nostra convivència també en forma part allò que hem acordat que som com a societat, en el que homes i dones són persones amb els mateixos drets, en els que un pot anar pel carrer sense estar condicionat a altres coses, en què un ha de poder anar a l'escola o anar a un espai públic de la manera que vulgui. Per tant, les dues coses formen part de la nostra societat i dels pactes que hem acordat. Per tant, jo seria molt de normativitzar poc, però en tot cas d'acompanyar molt per resoldre aquestes situacions. Crec que hauria de ser l'aproximació. Malauradament, a vegades no ho podem fer, perquè hi ha qui ho utilitza clarament, com per dir l'islam és això no té lloc a la nostra societat, prohibició. No sé si amb la prohibició aconseguim l'objectiu que com a mínim jo busco, que és que aquestes dones puguin sortir tranquil·lament sense sentir-se amb la necessitat de tapar-se. Creu que ha d'haver-hi religió a l'escola? Jo crec que no, honestament. Crec que s'ha d'explicar les religions, la història de les religions i el coneixement religiós. Jo sempre explico una anècdota que ara us explicaré si em deixeu. I per tant crec que hi ha d'haver coneixement religiós, però que la fe, la creença, això ha de formar part del que la persona o la família ha de proporcionar, perquè tu formes part d'una comunitat i igual que ensenyes altres coses perquè formen part de la família, doncs ensenyes la fe. Per tant, la fe, tot el que és vinculat a la religió no, però és evident que el fet religiós s'ha de poder explicar, i la història de les religions, perquè formen part de la nostra identitat cultural, com a poble, lingüística. L'anècdota que explico sempre, si voleu, és que jo estudiava Història de l'Art a COU, que abans existia el COU, i ens feien uns exàmens amb una diapositiva al davant. I una vegada el grup del meu costat tenia una diapositiva d'un front romànic en el que es veia un sant sopar, amb un Jesucrist molt gran, uns apòstols molt petits, una taula molt rectangular, tot molt primari. I la meva companya em va preguntar, escolta, què és això? I jo li vaig dir, és el sant sopar. I em va dir, i què celebren? I a mi, que no sabies què celebraven, em va sobtar molt, perquè vaig pensar, home, però és igual que siguis creient o no, això s'ha de saber. Però això és una part de la realitat. És una part de la realitat, i per tant, jo crec que això no pot passar, i per tant és evident que aquestes qüestions que formen part, fins i tot, d'entendre el món que ens envolta, el món cultural i què és la nostra pròpia realitat, hem de poder-ho aprendre, hem de poder-ho entendre, però a l'escola el que no pot fer és ser l'espai en el que s'eduqui en la fe, perquè per això hi ha altres espais. Jo estaria d'acord, però també afegint que no només hi ha una fe religiosa, també hi ha noves fes, diguem-ne, relacionades sobretot amb el món New Age, i amb les que jo t'ho dic perquè també tinc un fill que ha anat a l'escola, i veia amb una certa estupefacció que li intentaven inocular un seguit de valors que a mi em semblaven parareligiosos, relacionats amb temes sobretot de caràcter ecològic. Aleshores, jo tampoc estic segur si això és
És a dir, si a l'escola s'ha d'anar jo li he d'ensenyar a la taula de multiplicar i a l'escola els valors, o al revés, no ho acabo de tenir clar, no? Llavors jo crec que si es tracta de no ensenyar valors, no se n'ha d'ensenyar cap. No, jo crec que s'han d'ensenyar valors. No, però quins? Aquest és el No, problema, però jo crec que aquells valors que hem decidit i que compartim i que quan parlem d'educar no parlem d'ensenyar només, precisament. Ja sé que ara tenim un departament d'ensenyament, però jo sempre he pensat que a l'escola no només s'ensenya, s'educa, i és evident que eduques amb valors, però el valor de la llibertat, el valor de la justícia, el valor de la igualtat, el valor de la solidaritat, el valor de compartir amb l'altre, el valor del respecte, aquests espais que crec que, a més, han de poder ser completament... El valor dels drets humans, que és un espai comú també entre tots i que han de ser completament compatibles amb la religió que cadascú tingui, si no malament anem. Ferran, sisplau, un titular, alguna idea que ens lligui aquesta entrevista de la senyora Camats. La laïcitat és el nostre espai de trobada. Estaríem d'acord? Doncs em sembla un titular excel·lent, i tant. Moltes gràcies. Recull el que has comentat. Sí. Doncs Dolors Camats, Ferran Saez, gràcies als dos per venir. Gràcies a vosaltres. Gràcies.